missatge crida l'afició. Guanyarem! Tant si vol com si no! En els bons i els mals moments estarem amb tu sempre. Resistents cridarem, faci bo, faci mal temps. Animem! La grada està present! Estem al camp de la Unió Esportiva Olot, on entrevistarem a dos jugadors de la categoria segona B un en Jordi Osteng i l'altre l'Albert Casals, que ens explicarà una mica sobre la trajectòria en el món del futbol i la seva experiència en Olot. Explicar una mica a nivell personal quina és la vostra trajectòria i a què es dedicava i com ho compagineu amb el futbol. bueno, jo sempre he estudiat, ara estic estudiant CAFE a Girona, passo el segon curs, vaig fent a poc a poc per compaginar-me una mica amb el futbol, ara aquest, aquest any estic aquí, l'any passat estava jugant a Llagostera i sempre segons on, on vaig jugant a futbol, que també m'agrada molt, doncs ho compagino amb... com puc amb els estudis. Jo també estudio cafè, igual que l'Albert, però en aquest cas a Vic, i estic fent quart de carrera, aquest és l'últim any, i de moment m'ho he anat compaginant bé, perquè feiem pels matins i bueno, entrenem per les tardes, i de moment segueix bé, veiem si podem acabar aquest any i tenir-ho solucionat. D'acord, i de cares del futbol, quina ha estat la vostra trajectòria? Jo de petit vaig començar jugant aquí a l'Escola Pia, quan encara no era olot a l'Escola Pia. Llavors vaig anar al Girona, vaig estar-hi 4 o 5 anys, després al Llagostera una petita etapa de mig any, vaig estar a Barcelona amb l'Espanyol bé un any i mig, l'any passat vaig tornar a anar a Llagostera una altra vegada i ara aquest any aquí i de moment aquí estic molt content. Jo també, igual que l'Albert, vaig començar a l'Escola Pia amb els petits de futbol base i a l'etapa d'infantil, quan vaig acabar, em vaig anar a Girona, vaig passar tres anys i poc i vaig, fer, vaig venir aquí a fer juvenil de segon any i fins ara ja m'he quedat. Molt bé, i com veieu això de jugar doncs, a la categoria segona B? Bé, molt bé, jo trobo, penso que és la categoria que li toca aquí a l'Olot. De moment, mira, portem dues victòries i dues derrotes a veure com va ara aquí a casa, si ens fem forts i a fora podem guanyar algun partit. I, i de moment bé, el rival està bé, has de voltar, eh, per la tarda i tota la setmana ens dediquem a això, tot el treball és pel partit del dissabte i com que ja ens agrada, doncs disfrutem amb això de moment. Sí, és una categoria molt i molt important, sabem que els equips ja van molt per feina, saben el que juguen, a casa de moment anem bé, fora de, de millorar, canviar una mica la mentalitat, la manera de jugar, però suposo que ens agafarem forts a fora i també anirem puntuant. Molt bé, i quins són els objectius i estratègies que teniu per a aquesta temporada? Bon bueno, objectius, primer de tot, pues, eh, primer de tot diuen tenir continuïtat, mantenir la categoria i després ja, ja veurem que sigui un bon any, que en general ens vagi molt bé perquè ja tenim un molt bon grup de futbolistes i com a persones i bueno, això a fer un, bàsicament un bon any i després anirem veient a mesura que anem avançant amb els partits. Sí, força com ell, vull dir, no. vam jugar la, la Copa del Rei, llàstima que vam perdre, lo important de cara a la Lliga és ara seguir sumant punts i aconseguir la permanència el més ràpid possible, que llavors ja juguem més tranquils i que no tinguem tanta pressió, però vull dir, ara és molt llarg això, penso que de moment estem bé i a ja seguir així. Molt bé. I la relació que teniu entre vosaltres, els jugadors, el companyerisme, també la relació amb l'entrenador, quina és? Home, és bona perquè passem moltes hores junts i avui o no, doncs, és molt més fàcil conèixer-nos. També, el grup fent moltes bromes, vull dir, amb un, amb els altres i tot, vull dir que en general hi ha, hi ha molt bon rotllo, amb l'entrenador també i en general amb el cos tècnic, molt i molt bé. És eh, el més important, jo de moment n he tingut la sort que amb tots els grups que he estat, més o menys d'equip, sempre he estat bé, he estat content, hi havia molt bona gent, ens adaptàvem tots molt bé, amb l'entrenador també, sempre hi ha algun entrenador que més o que menys, però aquí no és pas el cas. Si està molt bé, molt, molt bon rotllo i, i penso que així ja de moment per començar a jugar és el més important també. Molt bé, i què sentiu quan jugueu a futbol? El fet de fer una cosa que a vosaltres realment us agrada, que és el vostre somni, ha de ser increïble, m'imagino. Home, està bé perquè desconnectes una mica de totes les rutines que has passat durant el llarg del dia, vens aquí, desfogues una mica i parles amb gent que veus només aquesta hora i mitja o dos normalment, i està bé perquè, això el dic, desconnectes molt i ens agrada, ja és el que volem fer. Si sí, des de petit hi vas jugant i t'hi vas dedicant i llavors sempre entrenes i nosaltres que normalment entrenem 3, 4 o 5 dies a la setmana, doncs ja ho tens com un hàbit, ja ho tens com una altra cosa de la teva vida que ja és, per exemple, el cap de setmana ja el dediques només al futbol. La setmana, part del dia també només futbol, però mira, si t'agrada no, no abroixes pas. De moment som joves i anem fent bé. I com veieu el partit d'aquest diumenge, que jugueu aquí a casa? M'explica una mica contra qui jugueu i com el veieu. Sí, doncs mira, aquest diumenge juguem a les 5 de la tarda contra l'Ontinyent. Sabem que de moment ha sumat pocs punts, però no ens podem refiar perquè encara és el principi de temporada, no coneixem massa l'equip, però sí que de tant en tant anem, anem mirant vídeos, algunes imatges i això, per veure si tenim més facilitats per poder-nos guanyar i ja et dic, aquí a casa, amb l'afició i el nostre camp, pues, tenim més possibilitats i segurament podem treure un bon resultat. A veure com va ara, de moment, mira, si mires la classificació ara és, és tot enganyós, vull dir, tots els equips amb quatre partits, pots començar malament, n'hi ha que comencen molt bé i llavors a la segona volta tot es canvia, vull dir, en quant a classificació no es pot mirar res. Llavors, aquí a casa, de moment hem guanyat dos partits, sempre és difícil, tampoc és que sigui fàcil perquè sigui a casa, però tots els equips són forts, i ja. ho demostra que quan anem a fora no ens costa bastant puntuar. Perquè teniu una afició molt bona, no?, pel que hem estat veient fins ara, una afició que us recolza i suposo que el fet d'estar jugant a casa, això se sent quan estàs en el camp. Sí, la veritat és que... Sempre que juguem aquí omplim l'estadi, hi ha mil i escaig persones, i ara és això que dius, que cada vegada la gent s'ha anat apuntant més, cada vegada veus que mires el camp i està tot ple de vermell, està molt bé, l'agrada jove que ens ja han fet, també, i bueno, vulguis o no, durant un partit es nota, i també tens aquella motivació extra de dir, hosti, anem a guanyar i dedicar-los el triomf a tota l'agrada i tot el públic que ens ve a veure, sí, sí. Sí, doncs com ell, no, però ve molt bé aquí, jo normalment he jugat a camps que sempre hi ha molt poca gent, tant a casa com a fora i a casa, 150 persones, 200 i i és com si, no sé, com si fessis un entrenament, bàsicament. I, en canvi, aquí es nota molt la diferència de vens aquí a Olot i hi ha això, mil persones, més de mil persones, la gent és d'aquí, la gent està implicada i, vulguis o no, jugues d'una altra manera i tens més ganes de jugar sempre.